La terra és el més gran del món. La terra és el que ens dona vida. Si no fos per la terra, què viuríem nosaltres? De què havíem de menjar? Pastilles? Si no fos per la terra, estem nets. La terra és el més gran del món. La terra aguanta la nació. Totes les seques tenien arbres frutals. I si es menjaves fruta, molies. Perquè marxes d'obra no hi havia cap. Tot natural, ple de brossa, pels animals, segàvem la brossa. La família teníem aca, teníem bous i teníem porcs. Gallines, un pato, un tito. I les gallines i els ous i pollers xicotets. I d'això pues, sobrevivíem les cases, perquè mon pare només tenia que 7 fanecades de terra allí. Jo venia d'escola, dinava, i m'anava a segar brossa pels conills. O millor herba, si tenia borregos, que hi havia que també criava 4 o 5 borregos, i després se venien. I mos ajuden molt els animals a poder treballar-la, no? Entonces, per a nosaltres els animals són algo més de la nostra família, no? La nostra família són els animals, les persones, els amics, la casa oberta a tot el món, i això és la gran família. En aquesta gran família estan també els animals. En el carro i l'aca anàvem a les 4 del matí, portàvem un fanalet, que eren uns fanalets molt dèbils, i s'hi feien. Si feia aire, s'apagaven. I te tocava parar a tornar a encendre, perquè duien una metxa aixina, ampleta, en un poquet d'oli baix, un talleta en oli, i de res s'apagava. L'abuela era una dona prima com jo i alta. Tingué 5 fills i 2 filles, 7. Vivia ahir on hem estat allà, en el Brusquil, en una barraca. Anava a la torreta que anava a un molí, comprava un sac de farina, de 50 quilos, i el duia a casa al llom, a peu. Les dones feien de tot igual que els homes. Plegar creguilles, collir cacau, collir batxoqueta, la verdura del camp, totes les dones al camp. Treballaven igual que els homes. Feien tomates, inugaven tomates, collien les tomates. Sí, igual que nosaltres, igual, o més, o més. Així a casa eren 3 germans. Mon pare, 3 germans. Algun cosí, i clar, quan tenia feina un, anàvem tots a ajudar-li a dir-se. Quan tenia feina l'altre, anàvem a ajudar-li a l'altre. I se fèiem la feina ajudant-se. No se gastava en un duro. Això ara s'ha acabat, eh? Ara no vol ajudar-se ningú. Era una infància que m'agrada més que la d'ara, perquè era una infància molt bona, molt bona. Ara és més en aparatos, perquè jo veig els meus nets que ja van en l'aparato en la mà. Els lleva vida, jo crec que els lleva vida a aquestes persones, perquè nosaltres l'hem viscuda molt, molt, molt natural, una vida natural, que veiem les coses totes naturals, i més vivint en l'Horta, que és de la capital, no sé quina vida tenien, però en l'Horta teníem una vida molt bona, els xiquets, molt bona. Home, això canvia molt. Però sí que es disfruten així 40 vegades doble,
doble que allí. Perquè allí, mira, o mòbil o tele, d'ahir no es belluguen. I quan venen ací, no tenen ni fam tenen. Ni se'n decoren de pixar ni de res. Només que de xuar, ja, amunt, ja, avall, avall, amunt. I allí, en casa, en el piso, pues, ah, quina hora és, que tinc que menjar, que tinc que, no sé. La vida és diferent completament. I una vegada toquen lo de l'horta, és lo que més els agrada. Els xiquets viuen rodejats de cotxes, rodejats d'asfalt, rodejats de finques molt grans, de soroll continu. Tenen que fer una quantitat d'activitats enormes, que tenen que anar a anglès, a francès, a ballet, al gimnasi, no sé sap quantíssimes coses, perquè clar, el xiquet té que ser una eminència. I aquesta eminència, els pares moltes vegades no se pregunten, el meu fill és feliç? I això és la pregunta, no? Fent totes aquestes coses, aquest xiquet és feliç, viu a gust en la vida. Jo, sense tindre quasi ninguna cosa d'aquestes, he sigut molt feliç. És la diferència que n'hi ha entre viure un xiquet en una ciutat i viure en l'horta, és abismal. A part de la seva mare física, la nostra mare també és la terra, és la natura. I aquest xiquet està en la natura, té més possibilitats de trobar la felicitat que la gent que viu en una ciutat. No dic que no la trobi en la ciutat, però és més difícil. Perquè quan estàs en la terra, quan tu estàs present en la terra, quan un xiquet està present en la terra va d'ell, la natura va tu si tu estàs en la natura. No cal que la busques, si estàs present, la natura te va a buscar a tu. Jo disfrute de tot. Mira, estic allí sentat mateixa i si fa aire de vore els arbres o el canyar com se belluga, d'això ja disfrute jo. Ara, a part de l'esca, si no n'hi ha. Però antes, també a aquestes hores, el millor ahir, un granet de part de l'esca cantant, això també és una meravella. D'això és el que se disfruta de l'horta. Tu no vens ací a l'horta a veure un teatre, ni veure uns varietats, saps el que vull dir? Així vens a veure una cosa natural. Mira, allà mateix hi ha una garça allà. Doncs ara se n'ha volat. Doncs això és el bonic. Home, perquè la vida d'ací del camp és una vida molt lliure i molt sana. En la ciutat estàs nugat allà dins, allà que fas en la ciutat. Te vas al treball, del treball a casa, de casa al treball. Així te distraus, així te mens a l'horta i si vols prendre el sol, prens el sol. Si vols llevar-te els peus en la sèquia, vas i te'ls laves. No hi ha peu, allí on vas. Jo tinc la llibertat de fer això. La gent de la ciutat, aquesta llibertat no la té. Se creia que viure en la ciutat, això era important. I avui en dia no és així, ni se pot aparcar, ni se pot respirar bé, ni se pot tindre qualitat de vida. Això ho tenen quatre, que tenen molts diners, però el que és la gran massa, aquesta qualitat de vida no la té. Jo la tinc. Jo soc una persona que soc pobre, però no soc un pobre home. I és molt diferent de ser un pobre a ser un pobre home. Ser bona persona ho ha de mamar-ho. Si no ho mama, és un roder tota la vida. El que mama bona llet, ixe és de bona llet. Però el que mama mala llet, ixe té mala llet tota la vida. Tota la vida. Els pares t'han ensenyat per bon camí i tu has agarrat el que has volgut. Si has volgut anar per ixe camí bo, bo. I si no has volgut anar per ixe camí, doncs t'has fet un roder. Però normalment, així en l'horta és bona gent tota. Tota bona gent. Un millor que altres, però bona gent. La terra no és de ningú. La terra és el que la treballa. El que passa és que les persones som esclaus moltes vegades, però la terra és lliure. Per tant, és intocable. És algo que és de la pròpia natura, que no se va acabar mai. Encara que la tapin, la terra va estar allà. La terra és el principal de tot. El que passa és que per anys tornarà tot on estava o més, per anys. Perquè tots no poden ser arquitectes ni tots poden ser abogats.
té que haver de tot. El més important que he après dels meus pares i la meva família, del meu avi, és a estimar la terra. Això és el més gran que li pot passar a una persona, valorar-la i estimar-la i amar-la sobre totes les coses del món. No? Ma mare em deia que si la treballava bé, si la cuidava, ella cuidaria de mi. I és veritat. Una filla, mare, escriu la teva història en un llibre i el meu home també, però tinc un tros fet i me dona perea d'escriure. Però ara, quan vinga a aixinar bé el fred, que estàs més hores dins, sí que m'agarraré a escriure.